Dios, ¿qué es? El Fòrum Empresarial, junt al BCN Content Factory, col·laboren amb el Cercle d'Infraestructures amb un cicle de conferències. Aquesta és la tercera, si no recordo malament, d'aquest cicle. Aquest cicle que el Cercle d'Infraestructures, que és una fundació que el que pretén és posar en valor la funció social i de dinamització econòmica de les infraestructures i que ho fa a través de formació universitària, però ho fa també a través de debat en el país, a tots els punts del país. Estem convençuts que un dels reptes més importants que tenim en aquest moment en aquest àmbit, però jo crec que és un repte mundial, és el repte de la mobilitat. Aquells territoris que sàpiguen resoldre bé la mobilitat seran els àmbits territorials més competitius. La història ferroviària del nostre país té una taca, i aquesta taca és Rodalies. Ja se sap on està el problema, un dels grans problemes, però és molt important aquesta solució, que seria construir l'intercanviador allà a l'alçada de la Torrassa. Sembla com si Rodalies fos el fill il·legítim de la Generalitat. Ferrocarrils de la Generalitat sembla l'hereu, té totes les inversions. I clar, Rodalies no, evidentment és competència de Foment i de l'empresa gestora Adif, això està clar, però clar, i els ciutadans de qui són competència? Però el que no pot ser és dir la paràlisi absoluta de dir que no és ni el que fem ni el que deixem de fer, sinó no avança res, Les empreses han fet la seva feina. Si volem que aquesta regió metropolitana continuï sent competitiva, necessitem un transport públic que doni cabuda a la creació d'activitat. Perquè això, si no, perdem aquesta competitivitat i, per tant, el territori no avança.